és bastant breu. El curtmetratge existeix, és el títol, com sabeu. Bé, una vegada iniciades les sessions i projeccions, més de 500 curtmetratges en una cinquantena d'espais de Catalunya i de la resta de l'Estat, i gràcies a les recomanacions, els suggeriments i les aportacions de curtmetratgistes, professionals del sector audiovisual, escoles de cinema, distribuïdors, programadors i representants de festivals, mostres i altres entitats, l'organització del Dia Més Curt procedeix a la lectura del manifest en favor del curtmetratge següent. En els darrers anys, el curtmetratge està vivint una etapa daurada pel que fa a la creativitat i la qualitat artística i tècnica. Els festivals, mostres, convocatòries de premis i altres esdeveniments relacionats amb el curtmetratge són, al nostre país, l'única plataforma per a les produccions dels nostres joves talents emergents i sovint són mercats d'aquestes produccions. Els festivals existeixen per programar i poder veure curtmetratges, no l'inrevés. El curtmetratge interessa al gran públic, un públic de totes les edats, al qual interessen els continguts de gran qualitat, com es demostra amb l'assistència massiva d'espectadors als festivals de curtmetratges arreu del món. I és per això que el Dia Més Curt, tots nosaltres, tots els que l'heu fet possible, la festa del curtmetratge d'avui manifesta i reivindica, són 8 punts només, comencem pel punt 1, que bona part de les iniciatives actuals del suport al curtmetratge són insuficients i que els curtmetratgistes i les productores necessiten més ajuts per a la producció i més difusió als mercats internacionals. Per això demanem més complicitat per part de les nostres institucions i empreses del sector. El curtmetratge és el futur del cinema, però també és el present. Punt 2. Més atenció i difusió per part dels mitjans de comunicació, als que agraïm la vostra presència aquests dies, alguns aquí, alguns durant aquests dies. Moltes produccions catalanes, principalment, han estat en secció oficial o marcats a grans festivals com Cannes, Sundance, Tribeca, Berlinal, Venècia i en molts altres prestigiosos de tot el món, alguns amb premis molt importants. Punt 3. Que la televisió, com a molts països d'Europa i de la resta del món, és un canal idoni per difondre els curtmetratges de qualitat davant altres propostes a les quals s'hi destinen molts recursos econòmics, tant públics com privats. Punt 4. El retorn als circuits d'exhibició de les sales comercials de cinema, en versió original i en subtítols en català. Punt 5è. Demanem noves accions més imaginatives i molta més coordinació entre els exhibidors, els distribuïdors, els agents de la indústria del cinema i de les diferents administracions. Punt 6. La producció d'un curtmetratge té, en la majoria dels casos, una inversió important i encara que a vegades es tracti de low cost, ha de tenir el retorn econòmic que es mereix en funció de la seva qualitat i el seu desenvolupament artístic i tècnic. En aquest sentit, s'ha de potenciar tant el gènere de ficció, que és més habitual, però també els gèneres d'animació, el documental o els efectes visuals, entre d'altres. Punt 7 ja. Demanem més suport als nostres festivals de cinema, ja que som moltes vegades l'única finestra dels curtmetratges. I punt 8. Demanem més mesures legislatives per part de les institucions culturals de Catalunya i de la resta de l'Estat per a preservar i potenciar el curtmetratge com a patrimoni artístic que és. Bé, i acabant, l'organització del Dia Més Curt es compromet a treballar conjuntament, com hem dit abans, amb el suport de tots vosaltres per aconseguir aquests objectius comuns, a la vegada que agraïm a tothom que ha fet possible aquesta gran festa del cinema en majúscules. I és per això que a causa d'aquesta manca de recursos i sobretot la manca de sensibilitat del sector industrial, de l'audiovisual, totes les persones, entitats, productores, distribuïdores, patrocinadors, col·laboradors, festivals i mostres implicades en l'organització del Dia Més Curt, reivindiquem més alt que a la 1, a les 2 i a les 3. El curt existeix. Moltes gràcies. Bé,